tinc la sort de saber reconèixer la màgia quan em passa per davant dels ulls. La màgia quan em passa per davant dels ulls. I em direu, la màgia? Però aquesta noia, què està dient, no? La màgia? Però estem aquí en un acte polític. No, sé molt bé el que us estic dient. Mireu, la màgia és la complicitat, el vincle, la connexió entre persones que es coneixen o es troben o es retroben i que genera quelcom diferent, quelcom nou, que és capaç de generar una energia de transformació, una energia de transformar l'entorn, una energia imparable. Una miqueta, si m'ho permeteu, com quan un està enamorat, oi? Que hi ha una ebullició, una efervescència, una il·lusió, unes ganes, no saps fins on pots arribar, estàs despert, oi que sí? Doncs això és el que jo he reconegut en aquesta candidatura. Sabem que Catalunya viu el moment més decisiu des del 1714. Sabem que això representa un plus de responsabilitat per a Esquerra Republicana. I sabem també que els partits són propietat de la societat, són instruments. Per això mateix, crec que en aquests moments de tanta densitat històrica, el que li convé a Esquerra Republicana és obertura a la societat i renovació. Amb l'Alfred us trobareu amb una persona que escolta, que entén què se li planteja, que proposa solucions, que processa les informacions per a fi de comptes generar entre tots, en aquest esperit participatiu i col·laboratiu, generar els millors projectes. Ara ens toca Barcelona, ara Barcelona, ara Alfred. A fi de comptes, ara hem de posar aquella primera pedra que serà cabdal per poder garantir que la capital de la futura República Catalana estigui governada pel millor dels alcaldes possibles. Per mi, el líder polític que presentem per governar una ciutat com Barcelona, que és el cap i casal del país, ha de ser algú amb capacitat d'enfrontar-se davant d'un full en blanc. Ser capaç d'imaginar noves maneres de fer política, noves propostes, noves formes d'organització, en definitiva, d'imaginar-se la nova capital d'una nova república catalana. Doncs mireu, jo estic convençuda que una altra forma de fer política és possible, es pot fer. És no fàcil, però amb esforç la podem fer. Penso que cal renovació i també crec que necessitem una persona que no es pertanyi a l'establishment polític, una persona que sigui lliure, que no degui res a ningú i que pugui posar sobre la taula aquells problemes que ens afecten cada dia a tots i totes nosaltres. Jo conec l'Alfred perquè hem compartit alguna aventura política, però sobretot, i m'agrada destacar-ne aquest sobretot, perquè som veïns del barri on sou ara i perquè la Paula, que és la seva filla, va compartir colònies amb la meva, que és la Maria. I jo crec que per aquells que no coneixeu l'Alfred Bosch, la vessant humana sobrepassa de molt la seva exitosa vessant política. Jo de l'Alfred Bosch he de destacar sobretot el seu coratge i la seva valentia. I crec que val la pena reivindicar avui, perquè ens calen més que mai, gent, governants que tinguin coratge i valentia. I des d'aquest punt de vista, i una mica per acabar, crec que l'Alfred Bosch serà el nostre millor candidat perquè l'endemà de les primàries aplegarà tot el partit, aplegarà tot l'entorn, guanyarà les eleccions i convertirà Barcelona en la capital de la República Catalana. Aquest és el valor fonamental d'aquesta candidatura, que és el treballar des de la diversitat. La diversitat, la pluralitat és un valor i així ho entenem. I per això crec que el millor alcaldable per a aquesta ciutat serà l'Alfred Bosch. Estem en un moment que no només ens fan falta persones que aixequin banderes, sinó que també han de ser capaces de portar les idees de transformació i de canvi, convertir-les en realitat. A més de paraules, per recuperar la confiança, cal acció. Conec l'Alfred des de fa temps. L'hem seguit en tota la seva etapa i activitat parlamentària. Hem tingut converses enriquidores i engrescadores. És una persona que sap engrescar molt. Destaco d'ell que és una persona honesta, transparent i que creu profundament en allò que fa. Si ell ho creu, sortirà. L'Alfred és una persona molt generosa.
em ve a la memòria, el mes de juliol del 2011, quan ningú donava un duro per Esquerra Republicana. Ell es va atrevir, va voler ser el candidat d'Esquerra Republicana al Congreso de los Diputados, perquè el seu lideratge es fonamenta en el nosaltres i no en el jo, i aquest és el gran motor per fer realitat els nostres somnis. El més important aquí sou vosaltres. I aquest divendres 11 de juliol de 9 del matí a 9 del vespre passarà allò que vosaltres decidiu, no allò que hagi decidit l'Oriol Amorós o allò que hagi decidit jo o que hagi decidit qualsevol altre polític o representant parlant en un despatx o en un corredor. I aquí és on radica la principal màgia del que estem fent. Que el poder és pel poble, que qui mana és la gent. Aquells que esteu implicats en aquesta candidatura i aquells que esteu donant suport a aquesta candidatura i aquells que voleu votar per aquesta candidatura, ja us dic, hem d'anar tots a votar. Hem d'assegurar que aquesta participació, que aquest fair play, que aquests valors que estem defensant arribin fins a les urnes, perquè és a les urnes on es decideixen les coses. Avui, aquí, comença aquella ciutat justa i noble que sempre havíem volgut. Aquí, avui, comença aquella capital de la República Catalana lliure que sempre havíem desitjat. Avui, aquí, bona gent d'Esquerra Republicana, militants, amics, simpatitzants, avui, aquí, comença el nostre futur. Aixequem-nos tots, aplaudim pel nostre futur que comença avui aquí. Visca Catalunya, visca Barcelona, lliure i justa.